Jota Hernáiz patrocina este informatiu. Màxima coordinació i eficàcia als carrers de Gandia per a mantenir neta la ciutat. Víctor Soler renuncia a ser el candidat a l'alcaldia del PP. Presentació d'Eva Pellicer com a nova padrina de la Setmana Santa de Gandia. Màxima coordinació i eficàcia als carrers de Gandia per a mantenir neta i en condicions la ciutat. El servei de neteja intensiva de la via pública, una altra de les accions del Pla Respecte, ha començat avui al carrer Sant Pere i durant un mes i mig les brigades municipals recorreran els principals carrers de tots els barris de Gandia, encara que també continuarà a principis de 2023. D'esta manera, l'Ajuntament tracta d'erradicar una de les principals queixes que rebem en la nostra secció a qui corresponga. Això sí, l'alcalde José Manuel Prieto ha insistit que el consistori posa tots els mitjans de la seva part, però ara els veïns també han de respondre. Cooperació ciutadana per a una neteja intensiva, a la qual se sumen els operaris de manteniment, els d'actuacions ambientals o els de jardineria. Aprofitem la neteja intensiva per a fer també alhora una actuació intensiva, de manera que on està previst que s'actue, que serà pràcticament en tots els vials dels principals o de la pràctica totalitat dels districtes de Gandia, entren alhora els operaris de la nostra contracta de manteniment per arreglar desperfectes, entren a la vegada també els operaris d'actuacions ambientals integrals, de manera que s'asseguren del sanejament i dels imbornals, i entren també els operaris de la contracta de jardineria per a les brosses, o alguns detalls menors dels alcorques que també ens preocupen. Una labor intensa que, com ha apuntat l'alcalde Prieto, té l'àrdua necessitat de detectar-lo absolutament tot. El socialista ha assenyalat que este pla arranca esperant que augmenten els avisos sobre qüestions que han d'arreglar-se, però que l'eficàcia del Pla Respecte es veurà quan comencen a disminuir aquestes alertes. El fet que siguem capaços primer de detectar-ho absolutament tot, i això voldrà dir de fer que augmenten els índexs de detecció, que augmenten el número d'avisos progressivament en les properes setmanes, però la idea del Pla Respecte, que demostraria que està funcionant, és que una vegada hàgim arribat al pico de detecció d'incidències, de pujada dels avisos, estos s'anaren reduint, també progressivament. El que voldria dir que la eficàcia del Pla Respecte s'està demostrant, que és que se complisca l'ordenança de convivència. Fins avui les sensacions sobre la temporada turística eren bones, però ara les xifres avalen que hem estat davant d'un dels millors estius de la història si parlem d'ocupació a Gandia. Així, amb números i dades, ho ha avalat l'Institut Nacional d'Estadística, l'INE, que reflecteix diverses línies principals. Gandia supera els nivells de viatgers i pernoctacions anteriors a la pandèmia i el mes de juny mostra un creixement de visitants que obre un espai d'esperança per al futur. La comparativa l'ha feta el Departament de Turisme respecte a 2019 perquè no tenia sentit analitzar les xifres de 2020 o 2021 quan les restriccions marcaven les vacances. El regidor de Turisme, Vicent Mascarell, ha destacat que hem viscut un dels millors estius de la història recent amb una pujada espectacular de viatgers. Els visitants nacionals augmenten més del 16% al juny, juliol i agost i es consolida que els viatgers espanyols són fidels al nostre destí. Estem parlant sols de viatgers nacionals, que passen de 103.000 a 120.000 viatgers en la nostra ciutat. Això ve a consolidar que el principal viatger és fidel, els espanyols, centre d'Espanya, o sea, fonamentalment, i valencians i de les comarques d'interior nostres, són les que en fidelitat consoliden el nostre destí. Des de Turisme Gandia destaquen també l'increment de viatgers internacionals fins al 110%, doblegant les xifres de 2019 i passant d'un 2.000 fa 3 anys als 4.500 d'aquest estiu. El regidor Vicent Mascarell considera que és moment de continuar mirant a Europa perquè va agafant força. La capacitat de creixement probablement respecte als residents espanyols estiga parcialment exhaurida i tenim que buscar nous nínxols, nous mercats. Europa és el mercat en el qual devem de mirar amb intensitat i confiança, perquè això vol dir que probablement també per l'esgotament d'altres destinacions del nostre entorn, Gandia està prenent força. Mai trobarà ningú en mi un obstacle que ens desvie del nostre objectiu, que mai ha deixat ni deixarà de ser el mateix, millorar la nostra ciutat. Aquestes paraules són un fragment del comunicat que la vesprada del divendres Víctor Soler va fer públic i pel qual anunciava la seva renúncia a ser el candidat a l'alcaldia de Gandia del Partit Popular.
Una renúncia que arriba, tal com els comentaven en els serveis informatius d'aquesta casa, després de la confirmació per part del partit que el candidat serà Juan Carlos Moragues. En el mateix comunicat, Soler deixava clar que de moment continuarà presidint el Partit Popular de Gandia i al mateix temps demanava a tots els simpatitzants i afiliats que facin costat al nou candidat. Mancant un nomenament oficial que es fa esperar per qüestions burocràtiques, de moment ha quedat compost el Comitè Electoral de Gandia, que proposarà el candidat al Comitè Regional. Moragues va voler també respondre en xarxes socials a Soler. El comunicat diu: demostra la teua generositat i altura de mires, així com el teu compromís en la nostra ciutat, posant l'accent en el fet que siga un govern del Partit Popular que gestione nostra volguda Gandia per aconseguir d'ella una ciutat millor. Moragues indicava també en xarxes socials que està a punt d'afrontar un repte apassionant que m'il·lusiona en gran manera. El Comitè Electoral de Gandia queda compost amb Salvador Soler com a president, Ana Penalba com a secretària i els vocals Dani Terrades, Juan Arturo Martí i Lourdes Femenia. El grup especial de rescat Altura, Gera, dels bombers, intervenia en dues ocasions durant aquest cap de setmana a la nostra comarca. El dissabte a Tavernes de la Veïdina per a rescatar a una dona que es trobava marejada en una zona rural. Va actuar un helicòpter i un equip mèdic. Un senderista accedia a una zona de muntanya a la recerca del seu gos. Poc després quedava atrapat en una penya sense la possibilitat de continuar avançant. Finalment, tant ell com la seva mascota van ser evacuats en helicòpter en perfecte estat de salut. Eva Pellicer és ja la nova padrina de la Setmana Santa de Gandia i cambrera del Crist Ressuscitat, després de que divendres passat fos presentada en el Palau Ducal als membres de l'Assemblea. Un acte al que acudien representants de les 18 germandats de la ciutat, a més d'autoritats civils i religioses, així com antigues padrines o presidents de la Junta Major de Germandats. Una vegada més, la casa natal de Sant Francesc de Borja acollia la vetllada de presentació, amb la salutació prèvia que realitzava al pati d'armes del Palau Ducal i per on passaven desenes de persones, tant per a donar la benvinguda en el càrrec a Eva Pellicer com per a acomiadar a l'anterior padrina, Mari Carmen Sarrió, que també pronunciava les seues últimes paraules per a despedir-se del càrrec. En tot moment heu segut la meua espurna, la màgia i la sal, que avivava la meva existència, la meva ànima i la meva vida. Per la seva part, el president de la Junta Major de Germandats, Emili Morant, animava els confrares a viure la fe en tot moment, al mateix temps que afirmava que la Setmana Santa de Gandia ha sabut anar adaptant-se als nous temps. Les germandats no som un reducte d'un temps anterior, ni som un model a extingir, molt al contrari. La nostra activitat és ben reconeguda, ja que la Setmana Santa actual ha sabut mantenir les seues arrels adaptant-se als avanços socials i sabent conjugar tradició i modernitat. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, dedicava part del seu discurs al conflicte bèl·lic a Ucraïna i com són més necessaris que mai valors que propugna la Setmana Santa. És evident que la situació viscuda en els últims anys a causa de l'alerta sanitària i ara amb una guerra al cor d'Europa ens ha fet prendre consciència d'un món que pensàvem que era sòlid i ferm. I ha sigut justament aquesta realitat la que ens ha fet adonar-nos de la importància de comptar en les nostres vides amb la confluència de l'afecte i de la calidesa de la Setmana Santa. Finalment, la nova padrina tenia un sentit record per als seus pares, al mateix temps que indicava que era un honor ocupar el càrrec que se li ha assignat. Aquesta nit també vull tindre un especial record per als meus pares, els quals estarien molt orgullosos de veure'm en aquest moment. A ells, els tinc que agrair l'educació cristiana que vaig rebre, el seu exemple de vida i tot l'amor que em van donar des de molt abans de la meva concepció, quan tan sols era el desig de tindre una xiqueta. Els festers de Villalonga celebraven el diumenge una de les jornades més destacades de les seues festes patronals. Sense dubte, el trasllat de la Verge de la Font pels carrers del poble posava la nota religiosa a aquestes celebracions, així com la processó que tenia lloc per la nit, amb la devoció dels feligresos. Com a bons valencians, en Villalonga també no saben celebrar una festa sense l'olor i el color de la pólvora. Un bon exemple, la mascletà i el castell de focs del que van poder gaudir tota la ciutadania.
El Club de Futbol Gandia esta vegada sí ha demostrat tot el treball realitzat durant la setmana per aconseguir vèncer amb rotunditat i bon joc al Villarreal Club de Futbol C per 0-2 este cap de setmana en la jornada 6. El partit s'iniciava amb un bon joc dels blanquiblaus, però la possessió era per al conjunt groguet, que tenia la primera gran oportunitat, que se topava amb el pal després d'una gran rematada de Bonfiglio. La sort esta vegada caïa del costat dels d'Adrià Ferrandis, que després d'això, una gran jugada deixava a Salma Martí amb un corredor suficient per aconseguir un golàs marca de la casa. Des del borde de l'àrea gran i amb una rosca perfecta, el de Rotova anotava el 0-1 per l'esquadra i ho celebrava amb els seus companys de la banqueta. Després d'això, alguna opció més, però arribava a la mitja part. La segona meitat continuava amb el mateix guió que la primera. Molta possessió del filial del Villarreal Club de Futbol, però poc a poc en la porteria defensada per Vicent Company. I després d'un clamorós error de la defensa grogueta, Joe Winstanley s'aprofitava de la situació per anotar el 0-2, que finalment seria definitiu. Molts canvis, però hi ha poques aproximacions a ninguna de les dues àrees, llevat d'una oportunitat al final de l'encontre que va tindre Ximo Martínez, però que no va arribar a anotar. Així pues, primera victòria a domicili del Club de Futbol Gandia, que demostra, i molt, que mereixia a guanyar i sumar estos 3 punts. El proper partit serà el diumenge 23 a les 17 hores al Guillermo Lagüe, front a l'Hèrcules B. J. Arnaiz ha patrocinat este informatiu.